A continuació, en aquest vídeo trobareu problemes en els quals aplicarem el que hem vist, la força de fregament, el pes, la força normal. Ho farem quan els objectes es mouen en la direcció X i també farem dos problemes en el qual el moviment serà en la direcció Y. Per a fer aquests problemes, igual que tots els problemes que fem, sempre, primer pas, dibuix i dades. Serà molt important fer un bon dibuix descomposant totes les forces en la direcció X i la direcció Y. Segon pas, fórmula. L'equació que utilitzarem serà la segona llei de Newton en la direcció del moviment. Caldrà tenir en compte que el fregament sempre és en sentit contrari al moviment i quan tinguem l'expressió, l'equació arreglada, substituirem els valors i comprovarem que el resultat té sentit. Per a fer aquests problemes sempre hem de veure què tenim, quines dades ens donen i què ens demanen. Anem allà. Comencem amb el primer. Tenim un bloc d'una massa donada i aquest bloc l'espentem amb una força i ens demana que calculem aquesta força quina serà si produïm una acceleració de 5 metres per segon al quadrat i no hi ha fregament. Vinga, primer pas. Dibuix i dades. Dibuixem el bloc i també aprofitem per a dibuixar el sistema de coordinades cartesià, l'eix Y i l'eix X, que serà el que utilitzarem per a fer tots aquests problemes, i posem les dades. La massa, 1,5 kg, i l'acceleració, 5 metres per segon al quadrat. A continuació, dibuixarem les forces. Dibuixarem la força amb la que espentem el bloc en el sentit de les X positives, per a simplificar i fer més senzill el problema. També l'haguem pogut dibuixar en el sentit negatiu, però ho fem així. Quines forces més estan actuant? Ens diu que el fregament no, per tant, no tenim fregament en sentit contrari, és negligible, però sí que actua el pes en l'eix Y cap a baix i la normal. Ja tenim totes les forces dibuixades. Segon pas, la fórmula. Per a fer aquests problemes descomposarem en la direcció X i en la direcció Y les forces per a fer-los més senzills. I una dels dos components quedarà nul·la, ja que només hi ha un moviment en la direcció X. En la direcció Y no hi ha moviment. El sumatori de forces és igual a 0. Segon pas, fórmula. En la direcció X utilitzarem sempre, en la direcció del moviment, el segon principi de Newton. Sumatori de forces és igual a massa per acceleració. I si us heu fixat, ja l'utilitzo com a un escalar, ja que només estem treballant en una component, la component X. I com només està actuant la força 1 en sentit positiu, ficaré força 1. Tercer pas. Substituïm. Què ens demana i què tenim? Tenim la massa i l'acceleració i ens demana la força. Doncs de forma molt simple substituïm i calculem el resultat. I ja tindríem el problema. Hem de fer una força de 7,5 newtons cap a la dreta en sentit positiu de les X per a que aquest bloc de massa 1,5 es moga amb una acceleració de 5 metres per segon al quadrat. Fins ací el problema. Us he descomposat, per si teniu curiositat, com quedarien les forces en l'eix Y que utilitzarem en problemes posteriors i també us he deixat el raonament de que només hi ha una component. La component en Y és nul·la. Anem a fer ara el mateix problema però amb fregament. Tenim les mateixes dades i l'únic que ens dona el coeficient de fregament mu 0,2 adimensional. Com sempre dibuixem, posem les dades i també posem el coeficient de fregament sense unitats, no té unitats, 0,2. Què penseu? Que caldrà fer més força o menys si tenim fregament? Anem a comprovar-ho. Dibuixem les forces i aquesta, el fregament en sentit oposat al moviment. Sabem que el fregament és mu per la normal
La normal és la força que va cap amunt. També dibuixem el pes i ja tenim totes les forces dibuixades. Segon pas, fórmula, equació. Utilitzem la segona llei de Newton en la direcció del moviment, que és la direcció X, ja que en la direcció Y està en equilibri, no es mou ni cap amunt ni cap baix. Sumatori de forces és igual a massa per l'acceleració. I ara comptem perquè tenim dues forces. La força U en sentit cap a la dreta, X positives, i la força de fregament en sentit cap a l'esquerra, X negatives. Per tant, d'acord amb aquest criteri de signes, posem força U positiva i força de fregament negativa. Com sempre, hem de tenir en compte què ens demanen, i ens demanen la força U, per tant, haurem d'aïllar força U i força de fregament passarà a l'altra banda, si està restant, sumant. Bé, però abans de passar, l'he descomposat. Força de fregament és mu, coeficient de fregament dinàmic, ja que ens dona el dinàmic, no l'estàtic, per la normal. Ara sí que ja passem a l'altra banda, sumant, i ens quedarà aquesta expressió. Què ens demanen i què tenim? Ens demanen força U, tenim la massa, l'acceleració, el coeficient de fregament, però no tenim la normal. Podem calcular-la? Sí. Com? En la descomposició de forces en la direcció Y. Sabem que el sumatori de forces en la direcció Y és igual a 0, ja que no va ni cap amunt ni cap a baix. I quines forces estan actuant? En el sentit positiu de les Y, la normal, i en el sentit negatiu, el pes. Normal positiu i pes negatiu. Vos fixeu que ja tenim per aquí la normal i podrem calcular-la a partir del pes? Anem allà. El pes està negatiu, passa a l'altra banda positiu, i sabem que el pes és la massa, ho tenim així, com és una força, qualsevol força, segons la segona llei de Newton, és la massa per l'acceleració. El pes, en aquest cas, era la massa per l'acceleració de la gravetat. Posem això, i com sabem la massa i sabem l'acceleració de la gravetat, que en el planeta Terra, si estem a una altura inferior de 10 km, és aproximadament 9,81, podem calcular la normal. Ara sí que ja tindríem, o podríem saber, tots els valors per a calcular força U. Però abans que res, estaria bé que arreglàrem aquesta expressió. Com? Passem la normal aquí i ens quedarà aquesta equació, i si us fixeu podem fer factor comú. Tenim la massa i la massa. Fem factor comú amb massa, és a dir, quedarà massa multiplicat parèntesis acceleració més coeficient de fregament per G. I ens queda una expressió molt xula. Tercer pas. Substituïm els valors de massa, d'acceleració de coeficient de fregament i de l'acceleració de la gravetat. Si multipliquem i sumem, ens dona, doncs, efectivament, que hem de fer una força superior a la que havíem de fer abans sense fregament. 10,44 newtons. Un altre problema amb un bloc, però ara, en comptes d'arrossegar-lo en direcció de les X, l'arrossegarem amb un angle de 45 graus i amb una força de 30 newtons. Ens donen la massa, 5 kg, i ens pregunten aquí l'acceleració que agafarà aquest bloc si no hi ha fregament. Després farem el mateix problema, però amb fregament. Com sempre, en aquests problemes ens hem de fixar en quines dades ens donen i què ens demanen. Pas número 1, dibuix i dades. Ja tenim molt dibuixat i algunes dades ficades. Només faltarà descomposar aquesta força U en la direcció X i en la direcció Y. També tenim la força del pes i la normal. Per a resoldre aquests problemes introduïm ara mateix un concepte nou. Com hem de descomposar la força U en la direcció X i la direcció Y, utilitzarem el cosinus per a força en X. Cosinus d'alfa de l'angle 45 és igual a força en X dividit de la força U. Com la que ens interessa és la força subíndex X,
aïllarem esta força 1 passarà a l'altra banda multiplicant i ens queda la següent expressió. Segon pas, equació. En la direcció del moviment, segona llei de Newton, direcció en l'eix X. Sumatori de forces és igual a massa per acceleració. Les forces que estan actuant en la direcció en X simplement és la força X, subíndex X. Ara ens demana l'acceleració, per tant, haurem d'aïllar-la, la massa passarà a l'altra banda dividint, i és el mateix ficar això que això. Com coneixem la força en X, substituïm aquí, força en X és igual a cosinus d'alfa per força 1. Ara sí que hi ha tercer pas, substitució, alfa 45, força 1 30 i massa 5. Si agafem la calculadora tenim una acceleració de 4,24 metres segons al quadrat. Com a curiositat també us he descomposat la força en X i utilitzarem el sinus. Ara ho veurem en el següent problema. Anem a fer ara el mateix problema però amb fregament. Ens diu que el coeficient de fregament dinàmic és de 0,2 i ens demana, igual que abans, l'acceleració. Dibuixem, com sempre, les forces i introduïm la força de fregament, que és igual a mu per la normal, sense vector. La resta de forces, el pes i la normal. Descomposem la força 1 en X i en Y i tenim l'angle de 45 graus. Les dades són massa 5 kg com abans, coeficient de fregament 0,2 i ja tenim totes les dades. Dibuix i dades complet. Segon pas, fórmula. En la direcció del moviment, segona llei de Newton. Sumatori de forces és igual a massa per acceleració. Quines forces estan actuant? Doncs força en X i, en sentit contrari, la força de fregament. Força en X positiu i força de fregament, com va en la direcció de les X negatives, negatiu. Què ens demana? L'acceleració. Per tant, haurem d'aïllar l'acceleració. La massa que està multiplicant passarà a l'altra banda dividint. I és el mateix posar això que això d'ací. Al igual que hem fet abans, per a saber el valor de f de x, utilitzem el cosinus i doncs, ja ho podem posar aquí directament. F de x és igual a cosinus d'alfa per força 1. I la força de fregament sabem que és el mu, coeficient de fricció, de fregament, per la normal. Com sempre, cal pensar què ens demanen i què tenim. Quines dades tenim? Ens demanen l'acceleració, que ja la tenim aïllada per a simplement substituir els valors i calcular-la. I tenim tots els valors, massa, força, l'angle, 45, el coeficient de fregament, i l'únic que ens faltaria calcular és la normal. Anem allà. Com la normal està en la direcció del sistema de coordenades cartesià Y, posem direcció en l'eix Y. Sumatori de forces és igual a 0, ja que està en equilibri, no va ni cap amunt ni cap avall, i les forces que estan actuant són, en el sentit positiu, la normal i la força en Y, i en el sentit negatiu, el pes. Simplement el criteri de signes vol dir doncs, el sistema de coordenades cartesià cap amunt positiu i cap avall negatiu. Podem aïllar la normal? Sí. Passarà força en Y restant i pes sumant. Ara, el mateix que hem fet per a calcular la força en X, fem amb la força en Y. Si us fixeu, la força en Y és aquesta d'aquí. I podíem traslladar-la aquí. Matemàticament, el sinus d'alfa serà això dividit d'això. Ho posem aquí baix, sinus d'alfa, força en Y dividit de força 1. Aïllem força en Y i ens queda força en Y és igual a sinus d'alfa per força 1. La substituïm aquí dalt, força en Y, sinus d'alfa, força 1. I com també sabem que el pes és igual a massa per G, ja tenim la normal. Anem a substituir aquesta normal aquí. A poc, sense equivocar-nos, ho passem tot aquí. I ens quedarà aquesta expressió. Com ja no la podem arreglar més, no podem simplificar res, ara només es quedarà el tercer pas. Substituïm
alfa 45, força 30, coeficient de fregament 0,2 i la massa 5 kg i la G, com sempre, 9,8, dividit de tot de la massa. Si anem calculant a poc, ens dona que este parèntesis val 21,21 i aquest d'aquí 27,79. Multipliquem 27,79 per 0,2 i ens dona 5,56, 21,21 menys 56 dividit de 5, una acceleració de 3,13 metres segon al quadrat. Fixeu-vos que amb la mateixa força que fem del problema anterior, si tenim fregament, l'acceleració serà més baixeta, ja que el fregament va en sentit contrari al moviment i impedeix que aquest bloc es moga. En aquest problema ens demana l'acceleració del bloc i les dades que tenim són la massa del bloc i la inclinació del pla. Anem allà. Primer pas, dibuix i dades. Dibuixem el bloc i posem el sistema de coordenades cartesià d'aquesta forma. L'eix X i l'eix Y. Les dades són la inclinació del pla, 30 graus, la massa 200 grams, 0,2 quilograms, i en un primer moment el bloc està parat. Velocitat inicial, 0, tot i que no ens diu res el problema, però en un primer moment el bloc està parat. Dibuixem les forces, el pes compte perquè és perpendicular al centre de la Terra, la normal perpendicular al pla, i ara caldrà descomposar en l'eix Y i en l'eix X el pes. Pes en Y i pes en X. La direcció en la que es mourà el bloc serà en la direcció positiva de l'eix X. Ja tenim el primer pas, dibuix i dades. Segon pas, equació. En la direcció del moviment, en la direcció de les X positives, sumatori de forces, com sempre, segons la llei de Newton, és igual a massa per acceleració. Quines forces estan actuant? No tenim fregament i en aquesta direcció simplement tenim el pes. El pes en X. Posem pes en X és igual a massa per acceleració. Ens demanen calcular l'acceleració, haurem d'aïllar-la, la massa passarà a l'altre costat dividint i és el mateix posar això que això. Què coneixem? La massa 0,2 kg i el pes podem esbrinar-lo? Sí. Com? Si anem aquí, tenim l'angle alfa, que ara després veurem que aquest angle és el mateix que este. Tenim aquest valor de P i aquest pes en X és el mateix que aquest d'aquí, no? Sabem matemàticament que sinus de alfa aquí és igual a P de X dividit de P. Per tant, podem aïllar P de X, passar a P a l'altra banda multiplicant i ens quedarà que el pes en X és igual al sinus d'alfa per P. I P la podrem calcular amb la massa per G. Només caldrà ara justificar que aquest angle és el mateix que aquest d'aquí. És a dir, aquest angle d'aquí és el mateix que aquest d'aquí. Si observeu aquesta simulació, fixeu-vos, l'angle de color verd és el mateix que aquest d'aquí. Seguim. P de X substituïm a l'equació i ens queda que l'acceleració és igual a sinus d'alfa per P dividit de massa. Com P és igual a massa per G, massa i massa se'n poden anar i ens queda aquesta expressió. Tercer pas, substitució. Alfa 30 i G 9,8. L'acceleració del bloc serà de 4,9 metres per segon al quadrat. Ja tenim el problema. Us deixo a mode de curiositat també el sumatori de forces en l'eix Y. L'utilitzarem per al següent problema. Anem a fer el mateix, però amb fregament. Ens diu que el coeficient de fregament dinàmic és de 0,05, molt poquet. Per tant, l'acceleració canviarà, però tampoc molt. Anem a veure-ho.
Dibuixem tot el dibuix, les dades, igual que abans, i introduïm el fregament en sentit contrari al moviment. El moviment era cap a baix, per tant, el fregament en sentit contrari. Posem tot el mateix que abans i el fregament es mou per la normal i el pes, com sempre, en massa per g. Les dades són les mateixes que abans i ja tenim totes les dades, dibuix i dades, superimportant. Totes les forces dibuixades i les dades al costat del dibuix. Segona part. Ens demana l'acceleració. Com el bloc es mou en l'eix X, sumatoria de forces en l'eix X és igual a el pes en X menys la força de fregament. El pes, fixeu-vos, pes sentit positiu, força de fregament, sentit negatiu de l'eix X. Aïllarem el que ens demana, l'acceleració, i és el mateix posar això que això. Al igual que en el problema anterior, si no l'heu vist, sisplau, mireu el problema anterior, P de X és igual a sinus d'alfa és igual a P de X dividit de P, i si aïllem P de X és igual a sinus d'alfa per P. Substituïm aquí, i també substituïm la força de fregament, que és mu, coeficient de fricció dinàmic, per la normal. Tenim totes les dades, podem calcular totes les dades. L'únic que no sabem és la normal. Però, com sempre, si fem un balanç de forces aquí al bloc, en l'eix Y, sabem que el sumatori de forces és 0 perquè el bloc no es mou ni cap amunt ni cap a baix en la direcció Y. En la direcció Y, per tant, tindrem la normal en sentit positiu menys el pes en Y, i si passem el pes de Y a l'altra banda sumant, ja tenim la normal. Normal és igual a pes de Y. Pes de Y, matemàticament, ho podem esbrinar, ja que, com coneixem alfa i sabem P, cosinus d'alfa és igual a pes de Y dividit de pes. Aquí ho tenim. Pes de Y, l'aïllem, és igual a cosinus d'alfa per P. Ho substituïm aquí, i com el pes és massa per g, ja tenim la normal, que la podem incloure en aquesta equació. Si ho fem a poc, sense equivocar-nos, tenim aquesta expressió. I com la massa per g es repeteix en aquest parèntesis i en aquest, per a fer més senzilla l'equació, podem simplificar, podem fer factor comú. I ara sí que ja, com massa està dalt i massa està baix, podem simplificar. L'expressió final que ens queda és aquesta. Acceleració és igual a g, parèntesis, sinus d'alfa, menys coeficient de fricció dinàmic per cosinus d'alfa. Tercer pas. Substituïm, coneixem tots els valors, i si calculem amb la calculadora ens dona sinus d'alfa 0,5, cosinus d'alfa per 0,05, 0,043, i si fem les operacions, l'acceleració final té un valor més baixet que la d'abans. La d'abans era 4,9 i ara és 4,48 metres dividit segon al quadrat. És a dir, com tenim fregament, el bloc baixarà amb una acceleració menor a la que baixaria si no hi haguera fregament. Un altre problema amb pla inclinat. Tot i que en aquest ens diu que arrossegarem el bloc cap amunt. Dibuixarem el pla inclinat d'aquesta forma per a fer el problema més senzill. És a dir, com el bloc anirà cap amunt i les X positives van cap aquí, ho dibuixem d'aquesta forma i simplement ens facilitem la feina. Vinga, doncs comencem com sempre, dibuix i dades. Posem totes les dades que coneixem i dibuixem les forces. Les dades són aquestes i les forces, el pes, la força cap amunt. Això és l'únic que canvia en aquest problema, que estem fent una força cap amunt i no tenim fregament. Tenim pes, tenim normal i descomposem la força pes en X i en Y. Ja tenim totes les dades. Ara, segon pas, fórmula. En la direcció del moviment, X, sumatoria de forces, com no hi ha fregament, les forces que estan actuant és la força 1 i el pes en sentit negatiu de les X.
Ara, què ens demana i què tenim? En aquest problema ens demana la força que hem de fer. I tenim la resta de dades. Només caldrà arreglar aquesta expressió, és a dir, en el vídeo anterior hem vist com podem calcular el pes en x. Si no l'heu vist, sisplau, torneu enrere i mireu la deducció de p de x i ara simplement us la poso aquí, ja no la torno a explicar. Com podem arreglar aquesta expressió, ja que la massa està als dos parèntesis, massa i massa, fem factor comú i ara sí que ja substituïm. Pas número 3, substitució. Posem la massa, el sinus d'alfa, l'acceleració 0,5, que no l'havíem posat aquí al dibuix i les dades, i fem les operacions. La força que hem de fer per a espentar el bloc cap amunt, si no hi ha fregament, serà de 54 newtons. En el següent problema farem el mateix, però amb fregament. Què penseu? Caldrà fer més força o menys? Ara ho veurem. També us deixo, a mode de curiositat, això que utilitzarem per a després. Vinga, el mateix amb fregament. El fregament, el coeficient de fregament dinàmic és 0,3. Fem el dibuix i posem, ara sí que hem de posar el fregament en sentit oposat al moviment. Com el moviment va cap amunt, el fregament en sentit oposat. Fem el mateix, dibuixem la resta de forces, descomposem el pes, posem les dades que són les mateixes que abans. L'únic que canvia és que tenim fregament, coeficient de fregament dinàmic, 0,3, no té unitats, i ja tenim el dibuix i les dades. Ens demana el mateix que abans, quina serà la força que haurem de fer per a que el bloc pugi, però ara tenim fregament. Haurem de fer, se suposa que més força, no? Ara ho comprovarem. Segon pas. En la direcció del moviment, segona llei de Newton, sumatori de forces, massa per acceleració. Les forces que estan actuant en la direcció X són F1 positiu i la resta negatives. Pes en X i força de fregament. Com ens demana força 1, passem el pes de X i la força de fregament a l'altra banda, sumant. Ja coneixem el pes de X i sabem què és la força de fregament. Ho posem aquí. Si us heu perdut els vídeos anteriors, us recomano que, si no sabeu d'on surt P de X i força de fregament, mireu els vídeos anteriors. Coneixem tots els valors, la massa, l'acceleració, alfa, el pes, que és m per g, el coeficient de fricció, mu, i només caldrà calcular la normal. Però, com sempre, a partir d'un balanç de forces en l'eix Y, podem esbrinar la normal. Sumatori de forces en l'eix Y és igual a 0, ja que no va ni cap amunt ni cap avall, i les forces que estan actuant en Y, en sentit positiu, són la normal i en sentit negatiu el pes en Y. Passem a l'altra banda el pes en Y, sumant, i ens quedarà que la normal és igual a pes de Y. Ara, matemàticament, sabem que el pes de Y el podem calcular amb el cosinus d'alfa. Cosinus d'alfa és igual a pes de Y dividit de pes. Ho posem aquí baix i aïllem pes de Y igual a cosinus d'alfa per P. Ho posem aquí dalt, normal és igual a cosinus d'alfa per P. I P, com és m per g, ja tenim la normal. Si la substituïm a les forces en la direcció X, ens quedarà una expressió com aquesta. Fixem-nos. Massa, massa i massa estan en els tres parèntesis. Podem treure factor comú i l'expressió que ens queda final és aquesta. Molt arregladeta. Força 1 serà igual a la massa per tot aquest parèntesis. Tercer pas, substitució. Coneixem tots els valors. Massa 10, acceleració 0,5, alfa 30, g com sempre 9,8, coeficient de fricció dinàmic 0,3 i agafem la calculadora i ens queda això, sinus de 30
sinus de 30 per 9,8, 4,9, cosinus de 30 per 9,8 per 0,3, 2,55, sumem tot això, 0,5 més 4,9 més 2,55 i multipliquem per 10. Ja tenim el resultat. Com ja suposàvem que si tenim fregament hauríem de fer més força, abans, recordeu, sense fregament, el problema anterior, havíem de fer una força de 54 newtons. I ara, amb fregament, si volem que pugi amb la mateixa acceleració que sense fregament, haurem de fer molta més força, quasi 80 newtons, 79,46. Últim problema de pla inclinat. Farem una mescla de tot el que hem vist. Què ens donen i què ens demanen? Ens donen la força que fem a aquest bloc que l'estem espentant cap amunt, però en comptes de que coincidisca amb l'horitzontal, té un angle. Ens donen la massa del bloc i l'acceleració a la qual pujarà el bloc. I hi ha fregament i ens demanen que calculem quin és el coeficient de fregament. Tenim els angles d'aquí i del pla inclinat. Anem allà, dibuixem les forces, el pes, la força que estem fent cap amunt, que no coincideix, força 1, no coincideix amb l'horitzontal de l'eix X, la força de fregament en sentit contrari al moviment, la força normal perpendicular al pla, descomposem també el pes en pes de Y i pes de X. L'angle, que serà el mateix que el del pla inclinat, i per últim descomposem la força 1 en força en X i força en Y. L'angle que forma és de 45 graus. Posem les dades, força 1 20 newtons, angle del pla inclinat 30, la massa 2,5 i l'acceleració en la que puja el bloc 0,3 metres per segon al quadrat. Sabem que el pes és massa per g i la força de fregament mu per la normal. En els problemes anteriors ens havíem deixat posar el subíndex F, força de fregament. Ja tenim el primer pas, dibuix i dades. Què ens pregunta? Ens pregunta en aquest problema quin serà aquest coeficient de fregament mu, el dinàmic, és a dir, un cop comença a moure's el bloc aquest, mu. Com sempre, segon pas, posem la segona llei de Newton en la direcció del moviment, en l'eix X, sumatori de forces és igual a massa per acceleració, les forces que actuen en l'eix X, compte, perquè no ens hem de deixar cap. En sentit positiu, força X, en sentit negatiu, pes, força de fregament, les posem i, com ens demana la força, el coeficient de fricció, este coeficient de fricció està dins de la força de fregament. Aïllem, per tant, la força de fregament, passem força en X i P de X a l'altra banda, restant i sumant, per a que aquest signe negatiu es convertisca en positiu, passa a l'altre costat dividint i desenvolupem també la força de fregament, coeficient de fricció per normal, canviem els signes a la resta, aquí, aquí i aquí, i la normal passarà a l'altra banda dividint. Coneixem tots els valors menys la normal, que la podem calcular a partir del sumatori de forces en la direcció Y. Com sempre, en la direcció Y, com no es mou ni cap amunt ni cap avall, sumatori de forces igual a 0, i les forces que estan actuant són la normal i la força U, força I, normal i força I en positiu, i el pes en I en negatiu. Aïllem la normal i la substituïm a l'expressió. Ens queda aquesta expressió. Ara, com ja en els problemes anteriors ja hem deduït o ja hem explicat com se calcula f de x i f de y i també p de x i p de y, us deixo per aquí els cosinus i sinus de cada cosa. Si no sabeu com fer això, mireu-vos els problemes anteriors i simplement el que hauríem de fer és substituir cada valor. F de x en f de x, f de y, p de x i p de y. Ens quedarà aquesta expressió. F de x cosinus de beta per força 1
f de i sinus de beta per força 1, p de x sinus d'alfa per p i p de i cosinus d'alfa per p. El pes és m per g, ho posem sempre que hi ha una p, m per g, p m per g, i si poguérem treure factor comú, trauríem, però en aquest cas no podem. Per tant, ja l'expressió que ens quedarà per a passar a fer el tercer pas, substitució, és aquesta. Coeficient de fregament dinàmic és igual a tot això. Coneixem tots els valors, per tant, pas número 3, substitució. La massa 2,5, acceleració 0,3, l'angle beta 45 i l'angle alfa 30. Força 1,20, l'angle alfa 30, G com sempre 9,8 i a la part de baix el mateix. Si agafem la calculadora, aquest parèntesis d'ací dalt, 2,5 per 0,3 dona 0,75. Cosinus de 45 per 20, 14,14. Sinus de 30 per 2,5 per 9,8, 12,25. A la part de baix, sinus de 45 per 20, 14,14 i cosinus de 30 per 2,5 per 9,8, 21,21. Sumem i restem, dividim i ja tenim el coeficient de fregament dinàmic, 0,16. No té unitats, és a dir, és adimensional. Per finalitzar farem dos problemes en els quals el moviment serà en l'eix Y. El cos es mourà en la direcció Y i no hi haurà moviment en la direcció X. Diu que tenim un ascensor i una persona a l'interior. La persona té una massa de 70 kg i ens demana que calculem la força que exerceix l'ascensor en aquests casos. Quan l'ascensor està aturat, quan puja amb velocitat constant i quan puja amb una acceleració i baixa amb una acceleració. Comencem amb aquest, quan l'ascensor està aturat. Dibuixem la persona i les forces, el pes i la normal i, com sempre, apliquem el segon principi de Newton en la direcció del moviment. En aquest cas serà en la direcció Y, ja que en la direcció X, si utilitzem el sistema de coordenades cartesià, no hi ha moviment. Sumatoria de forces és igual a massa per acceleració. Com no tenim acceleració, ja que l'ascensor està en repòs, doncs l'acceleració serà 0. La massa per 0 és 0. Sumatoria de forces és igual a 0. Les forces que actuen són la normal positiva i el pes en sentit negatiu. Aïllem la normal, el pes que està restant passa a l'altra banda sumant. Com sempre sabem que el pes és la massa per G, substituïm els valors i tenim que la força normal és de 686 newtons en sentit cap amunt. Següent, quan l'ascensor puja amb velocitat constant, 5 metres per segon. El mateix, dibuixem, segona llei de Newton, com va a una velocitat constant. Ja sabeu que si la velocitat és constant no tenim acceleració. Acceleració és igual a 0. Doncs el mateix que abans. Com no canvia la massa, el mateix resultat que abans. La normal és igual a 686 newtons. Ara bé, en aquests dos sí que hi ha acceleració. En una serà l'acceleració cap amunt i l'altra cap a baix, ja que estarà baixant. Dibuixem, sumatoria de forces és igual a massa per acceleració en la direcció Y, ja que en la direcció X no tenim moviment. Les forces que estan actuant són la normal en sentit positiu i el pes en negatiu. Aïllem la normal, ja que és el que ens pregunta, i el pes és massa per G. Traiem factor comú de la massa i ens queda que la normal és igual a la massa per parèntesis G per A. Atenció perquè l'acceleració serà positiva ja que va en sentit cap amunt i la G va cap a baix, serà negativa, però no la posem negativa perquè ja l'hem posat aquí i hem posat que el pes és negatiu, per tant el signe negatiu ja el tenim en compte. Si fem l'operació ens dona que la normal és superior a la que ens havia donat abans. Quan l'ascensor puja amb acceleració, la normal és de 1036 newtons. I què passarà quan l'ascensor baixa amb una acceleració? Anem allà. Segona llei de Newton, el mateix. L'únic que canviarà és que ara l'acceleració
aquesta d'aquí, com va cap a baix, és negativa. La G també és negativa, però ja l'hem tingut en compte el signe negatiu aquí. Substituïm els valors, l'acceleració de menys 3, compte, aquí menys 3, i la força que farà l'ascensor, la normal, és menor, 476, és la més petita de totes. De fet, ho podeu comprovar, si baixeu amb l'ascensor, notareu com a que vos esteu elevant una miqueta. En canvi, quan pugeu amb l'ascensor i l'ascensor té una acceleració, noteu com a que esteu més apegats en terra. L'ascensor, al pujar en terra, ha de fer més força, el terra de l'ascensor als nostres peus, i en baixar no fa tanta força. Vinga, anem a fer un altre el mateix. Podeu fer-lo vosaltres, pareu el vídeo si voleu. L'únic que ens demana és que, en comptes de calcular la força normal, ens demana que passem aquesta força normal a quilograms. Hem de saber que un quilogram, són 9,8 newtons. I aquí el que estem fent ara és que ens posem una bàscula aquí als peus. Això és una bàscula, i la bàscula que tenim nosaltres a casa marca en quilograms, no marca en newtons. Parem el vídeo. Vinga, doncs si ja ho teniu, quan l'ascensor puja a velocitat constant, ja l'hem fet, l'acabem de fer fa un moment, no tenim acceleració, i el que marcarà en newtons la bàscula seria 539, però ho volem en quilograms, i l'únic que hem de fer és que una regla de 3. Si un quilogram són 9,8 newtons, quants quilograms seran 539? Simplement agafar això i dividir-lo entre 9,8. 55 quilograms marcarà la bàscula. És a dir, és la força que fa el sostre de l'ascensor, o en aquest cas la bàscula, als nostres peus, la normal. I si l'ascensor puja amb acceleració i baixa amb acceleració, què penseu que marcarà? Anem allà. Fem el mateix, tenim acceleració, ho faig ja ràpid, ja que ho acabem de fer en el problema anterior, i l'únic que hem de tindre en compte és que l'acceleració aquí és positiva i aquí, en aquest problema d'aquí, serà negativa. Substituïm i tenim una normal de 649, superior a la d'abans. Si ho passem a quilograms, dividit entre 9,8, ens dona que la bàscula marca 66,2 quilograms. I per últim, en l'últim cas, si baixem amb acceleració, posem l'acceleració negativa, menys 2, fem els càlculs i la normal ens dona de 429 newtons. Si dividim entre 9,8, la bàscula marcarà 43,7 quilograms, és a dir, quan l'ascensor puja a velocitat constant, no té acceleració, marca 55. Si puja amb una acceleració, ens notem com que els peus estan més apegats en terra, de fet la bàscula marca 66, i quan baixem amb acceleració, notem com si estiguérem una miqueta flotant, i la bàscula marca menys, 43,7 quilograms. Resumint, en aquest vídeo hem vist problemes en els quals hem aplicat la força de fregament, la força normal, el pes, en objectes que es mouen en la direcció X, sense fregament i amb fregament, quan fem força amb un angle d'inclinació, sense i amb fregament, quan estan baixant en un pla inclinat, sense i amb fregament, quan estan pujant, estem fent una força, sense i amb fregament, i per últim una mescla de tots els problemes. També hem vist dos problemes en els quals el moviment es produeix en l'eix Y, amb un ascensor, i no hi ha moviment en l'eix X. I fins ací la petita introducció als problemes amb forces.